El model d'emprenedoria de Barcelona Activa és un model inclusiu perquè és un model universal, és a dir, que està obert a qualsevol tipologia de persona i de projecte emprenedor. Està fet a mida perquè fem a mida els continguts en funció dels col·lectius que se'ns acosten. És un model mixt perquè té continguts online a la nostra web, però també té molts continguts que es fan de manera presencial, bàsicament assessoraments i formació grupal. És un model integrat perquè té la capacitat de derivar a les persones que s'acosten al nostre servei i no estan en el moment d'aprendre altres serveis de Barcelona Activa com els ocupacionals, per tant que no marxin de la nostra organització sense haver rebut un servei per part de Barcelona Activa. Gracias a Barcelona Activa había conocido muchas personas que me habían ayudado a desarrollar mi proyecto, tanto emprendedores con los que podría haber creado sinergias y también profesionales del sector que me ayudaron a crear alianzas o me ayudaron dándome mentorías y tutorías en mi ámbito. Va estar dentro de empresas de automoción, tant fabricants de components i de vehicles, i en un moment determinat em vaig quedar a l'atur. Vaig entrar al programa d'Idees Madures de Barcelona Activa perquè considerava que necessitava suport a l'hora d'engegar un projecte propi que m'ajudés, junt amb l'experiència d'altres companys, a poder-lo desenvolupar d'una forma millor. El que ens ha ensenyat molt Barcelona Activa ha sigut empoderar-nos nosaltres per poder després empoderar altres dones. A través de mostrar-nos com altres dones també emprenien, com altres dones també podien i que nosaltres també ho podíem fer. Un moment clave per a totes les dones és quan som mares i hem de combinar un treball o el nostre treball, el nostre projecte i els nens. Ens apoyem entre nosaltres. Sino que también te apoyas en los profesores y en la experiencia que ellos tienen. Más que emprendedor, me siento de un grupo colectivo de personas que han luchado para salir adelante, que han venido de nada y incluso concretamente diría de una situación vulnerable a tener un trabajo y una vida digna.